Soc Antoni Margalida, nascut al Pont de Suert, investigador del Consejo Superior d'Investigacions Científiques, i l'embrió de la meva recerca es va desenvolupar des de Pont de Suert i els seus voltants, a l'Alta Ribagorça, amb els quals vaig dedicar des de molt jove a observar els ocells, i d'aquí me va venir l'interès per la recerca. Estem a la ruta de fauna de Montiberri, del Cap de la Fallada, on podem veure molta biodiversitat i principalment les espècies més emblemàtiques dels Pirineus, que són els ocells carronyaires. Aquí tenim la sort de tenir l'oportunitat de veure les 4 espècies de voltors europeus, principalment trencalòs, aufrany i voltor comú, que són nidificants, però el voltor negre també, criant a la zona de Beaumont, és una zona habitual de campeig on el podem veure amb molta regularitat. L'Alta Ribagorça té una densitat molt elevada d'ocells carronyaires degut a la permanència de la ramaderia extensiva, de la qual depenen, i la presència de penya-segas per nidificar és fonamental per a aquestes espècies. Per tant, a nivell de Pirineus, probablement sigui una de les zones més interessants per poder observar fauna emblemàtica i amenaçada, com el trencalòs, l'aufrany o el voltor negre, i és una ruta molt recomanable si es vol garantir durant la primavera i a la tardor també. Són períodes menys freqüentats pel turisme, on es podia veure amb més tranquil·litat aquesta gran biodiversitat. Us animo a descobrir l'Alta Ribagorça, un país per caminar.